El grup Xou Juvenil al Reus Deportiu existeix des de l'any 2011, que va ser l'any on la Federació Espanyola va decidir incorporar aquesta categoria dintre la modalitat de grup Xou. És la base del nostre grup Xou gran. I clar, que nosaltres tinguem una base d'aquest tipus és molt important. Hi ha molts grups Xous grans que no tenen la base del grup Xou Juvenil. L'idea inicial era aquesta, un grup jove de formació, però a poc ens hem adonat que, a més de formar-les, estan aprenent a competir a nivells molt alts. I portem uns anys que crec que som els millors, en diferència de tota Europa, no? Vam ser el primer grup juvenil en guanyar el títol nacional, el 2011, i des de llavors n'hem guanyat 2011, 14, 15, 16, 17, 18. És un rècord, no? Ningú a Espanya n'ha aconseguit tants. I els dos últims anys hem sigut campions d'Europa i després hi ha un any intercalat, em sembla que va ser el 2014, i vull dir que per nosaltres el grup Xou Juvenil és una base molt important i que sempre estem dalt de tot i per nosaltres és l'orgull, no?, de la secció. Guanyar dos anys consecutius el campionat d'Europa és... la gent ens mira com el club a batre, no?, i això et dona una satisfacció molt gran. Hi ha molta feina darrere, per ser dues vegades campions d'Europa. Pensem que són patinadors amb una edat molt curta i tenen molta pressió. Ens ho passem molt bé, perquè m'agrada molt poder tenir els moments amb elles de compartir-ho tot, d'explicar-nos tot el que els passa a l'institut, a casa, però a l'hora de treballar saben que si es vol aconseguir ser el millor d'Europa una altra vegada, l'entrenador no pot deixar passar cap detall, que tot ha d'estar mil·limetrat i tot ha d'estar executat a la perfecció. El grup Xou Juvenil sempre ha estat a totes les grans fites i jo crec que això té molta repercussió dintre de la secció de patinatge. A part del hockey que està jugant a nivell internacional, és l'única que ens porta per tot el món i això dona un prestigi molt important. Però més que res és veure aquesta canalla, que són canalla de 14, 15 anys, 16, que l'alegria a les seves cares ho diu tot, no? Crec que si seguim treballant en aquesta línia, el grup juvenil de Reus Deportiu podrà seguir aconseguint bons resultats. Si vols aconseguir alguna cosa, persevera, segueix allà insistint, que tard o d'hora t'arriba. I crec que aquest missatge, que és el que representa el grup juvenil de Reus Deportiu, és imprescindible en tots els àmbits de la nostra vida.